Bé, doncs parlem ara d'activar els propis talents. És amb nosaltres el Jordi Llong, com he dit abans, col·laborador habitual d'aquesta secció, que és CEO i creador de Dream Hunters, coach, exdirectiu de multinacional, formador, conferenciant. Jo crec que infinits adjectius bons que podríem parlar-ne, molts talents, que ara encararem cap aquí. Jordi, una pregunta que jo crec que ha anat més o menys sortint fins ara. Amb el talent es neix o s'adquireix? O, t'afegeixo una altra, és qüestió d'insistència. Bé, aquesta és l'eterna pregunta, no? Tots sempre ens preguntem si s'hi neix o s'adquireix, no? I jo crec que és aquell rebuscar del ser humà que vol al final pensar que el destí existeix i el qual el fa treballar menys, no? Perquè al final és si ja estic predestinat a tenir talent o no, no? El talent no deixa de ser un conjunt d'habilitats, competències, fortaleses que es creen durant el temps. I al final és un mecanisme del nostre cervell que interconnexiona part dels cents de milions de neurones que tenim, i va creant un talent. Per tant, ni el talent ni gairebé res, s'hi neix. Es practica, i es fa, i es crea basat en el treball i amb la pràctica. No? Si és veritat que m'agradaria comentar una cosa que diu l'Emili, que seria injust dir que això és així i que el que treballa aconsegueix molt talent. No? També és veritat que depèn d'on naixem, perdó. No? Si neixes en un lloc on la teva màxima preocupació és aconseguir aigua o aconseguir menjar, tens poques probabilitats de poder desenvolupar talents, perquè al final el que tens és que desenvolupar possibilitats de viure, no? I és veritat que el lloc on neixes marca. Però bueno, ningú neix predestinat ni a ser talentós, ni a ser líder, ni a ser res. Al final és un tema de crear aquestes habilitats, es creen amb el temps. Com els descobrim? Per què m'ha d'interessar? Ve d'un viatge interior, per dir-ho d'alguna manera, o...? Doncs mira, jo vinc de Madrid a donar un curs sobre això, és curiós, no sabia que anàvem per aquí, però de nous emprenedors, parlàvem de com es crea un projecte, no? Solem crear els projectes de fora cap endins, esteu d'acord? Al final busco alguna que m'agrada i intento adaptar-ho a mi, no? Quan els projectes haurien de néixer de dintre cap enfora, no? Haurien de ser part del teu ADN, no? I néixer de part d'un crisol de on neix, que és el que a tu t'agrada, i a partir d'aquí crear-lo, no? Per tant, clar, quan el crees des d'aquí és quan hi ha passió, dedicació, i home, ets més capaç de fer allò que t'agrada. No? Fa un programa per parlar de Goleman, no? I del concepte de fluir, no? De com ell parla de que si un pintor és capaç de pintar un quadre i només pensa en pintar, farà una gran obra. Si pensa en més coses, de com ho vendré, etc, acaba fent una obra mediocre perquè ell no és capaç de fluir, perquè el seu talent és pintar, no és un altre. Perdona, però vaig dir una cosa que em dóna la sensació. Parles com si el talent ens donés totes les eines per aconseguir allò que volem. No hi afecten altres coses, diguem, sociodemogràfiques o socioeconòmiques, etc, com circumstàncies personals, socials, econòmiques... No? Només hi afecta una cosa. Saps el que és el talent? La inspiració posada en acció. És a dir, el talent sense acció no serveix per res. Per tant, és clar que hi ha altres condicionants. Tu pots néixer amb un talent enorme, i abans ho dèiem, la pròpia societat, els teus pares, el teu entorn, privar-te. Talent tard o d'hora surt. El que has de tenir és el valor per posar-lo en acció, fer allò que el cor et diu i allò que creus que pots fer i que saps fer. I clar, hi ha condicionants com amb tot. És que si fos fàcil, tots estaríem desenvolupant un talent enorme, no? Perquè tots en tenim talent per alguna cosa, no? Has nombrat Einstein abans, no? I Einstein deia que tots tenim els nostres talents i les nostres armes, però si demanes a un peix que pugi un arbre, sempre serà un inútil. Aquesta era la frase estel·lar d'un programa, Sí, però és que és una realitat, perquè encaixa avui amb això. Al final tu pots tenir un talent, però si et porten cap a un altre camí, bueno, serà difícil, no?